Menorca, festa i cavalls són dos termes que van de la mà. Com ho feu vosaltres per preparar aquests animals? Bueno, nosaltres intentem llevar-li el suport. És un obvi que els cavalls ens encalcien el tros. Ara volem que voti, ara no voti. És feina, és feina. Tu la veus aquí, les camamileres? Sí, que és una planta que també treu la seva flor per Sant Joan. Sí, és una flor santjoanera. Té uns principis actius antiinflamatoris i regenerants. Jo li dic or vegetal perquè té moltes propietats i és una planta que, en definitiva, encara no s'hi queda molt per descobrir. Pomada o llines? Ara que som a Ciutadella i que ve Sant Joan, jo trobo que l'ajut seria d'higiene llimonada, que és el que deim aquí a Ciutadella. Una de les altres versions que s'empra molt, que seria granitzat. I quan te'n dones compte? Quan te'n dones compte és on hi ha formany, si no ho saps per tu. Poden triar sucre, sucre o més sucre. O més sucre. I veig que teniu diferents presentacions. De granel partim de fer les conegudes aludes. Que la gent té que seva i és com un obsequi, no? Són els convidats, els infants... Què fas? Ja menges? Les fulles de Sant Joan tenen una cosa, jo sé que són ideals per conservar. Que sonin així, que han de ser verdes porrassa, verd. Avui, els macarrons de Sant Joan. La tradició és molt difícil de millorar. Nosaltres només hi volem posar petits matisos, cots i cireres. Bona pitança, com diu la cançó. Sant Joan és una de les festes més celebrades i sentides de la nostra terra. Cada illa ho viu en les seves particularitats, però aquest esclat oficiós de l'estiu és sinònim de bauxa i gastronomia. Nosaltres, avui, vos ho mostrarem des de dins. A fred i calent, anam de Sant Joan. Celebrar Sant Joan és celebrar el solstici d'estiu. Les civilitzacions antigues ja festejaven aquest dia on el sol, el foc i l'aigua eren els protagonistes d'una sèrie de rituals destinats a protegir-se durant la resta de l'any. A la Grècia clàssica començaven l'any pel solstici d'estiu. Les festes es dedicaven a Apolo, el déu del sol, i encenien foguerons purificadors. Els romans celebraven les palílies, les festes en honor a Pales. Durant aquestes festes, les herbes, l'aigua i els foguerons adquirien virtuts. L'Església Catòlica va fer coincidir aquesta festa pagana amb el naixement de Sant Joan Baptista. Segons la tradició, el cosí de Jesús va néixer a les 12 de la nit, a la mateixa hora que va néixer Jesús, però mig any abans que ell. Sant Joan ja és pràcticament aquí. A Menorca, festa i cavalls són dos termes que van de la mà. Per això hem vengut a l'escola menorquina equestre de Ciutadella per veure com preparen els cavalls que aquests dies participaran a la colcada. Bon dia. Com estàs? Va bé, bon dia. Com anem? Molt bé, vostè. Va bé. Quin animal més guapo. El prepareu per la sortida ara a Ciutadella? Aquí preparem per sortir de Sant Joan, aquest. Ell el sol treure, ja fa un quant d'anys que el treu. I, bueno, i fem un plat d'entreno, quan lleva-li sa por i habitua-lo un poc per entrar a la festa. Sí, perquè hi ha una màxima dels cavalls que diuen que se fan por de les coses que no se mouen i de les que se mouen. Sí. I... Com ho feis vosaltres per preparar aquests bueno, animals? Bueno, nosaltres intentem lleva-li sa por, no feliç por. Que a vegades això són dues coses diferents. Hi ha gent que veu el cavall i va a fer-li por i s'espanta, i nosaltres ho feim al revés. Feim renovi, que el cavall ens encalci a nosaltres que, perquè agafi coratge. És a dir, el premiau a renou. El premiau a renou, sí. Molta feina per preparar un cavall per aquests dies, no? Pues sí, sí. A part de l'entrenament físic i l'agilitat que pugui tenir, després això, habitua-lo a ser renou, ara volen que voti, ara no voti, ha d'escoltar dins ser renou i sense renou. Bueno, i fins que el cavall ho entén i tal, passen uns dies. Parlau molt de cavall, però també deu tenir molta importància aquí hi ha damunt. Molta, molta. I a més els cavalls també ho saben. Quan hi ha un cavaller experimentat, tenen un paper, i quan els menys experimentat ho noten. Són molt llestos els cavalls. Sempre he sentit a dir que a cavall jove, genet vell. I a cavall vell, genet jove. Ah, això mateix, sí. Els he parlat de sona, sí. De fet, hi ha molt de cavallers joves que comencen i sempre s'hi donen cavalls que s'hi puguin ajudar, cavalls experimentats, cavalls més vells... Cavalls mestres. Ajudes a partir de la cosa, saps?
són cavalls que han de ser sencers, no? Sencers, sí. És a dir, mascles, en tot, això, en tot el que un cavall mascle implica. Ha de ser cavalls sencers, semental. No poden ser cavalls senars ni egos. Ni cavalls senars ni egos. Sí. Podríem començar a veure com entrena, si t'apareix. Sí, Antoni, si el vol trotar un poc, és que ho farà una miqueta. Perquè realment, l'equitació, la doma menorquina, les bases són les mateixes que qualsevol doma o és molt específica? Bueno, la doma és doma, eh? La doma menorquina es diferencia en dues coses, bàsicament. I és que per el tema de la pesta, que és el que va reglamentar la doma menorquina, com a defensa de la gent es va emprar la pirueta inversa, per decantar la gent. La pirueta inversa és quant és cavall? Tura de davant. Tura de davant i va voltant de darrere. I gira de darrere. Per ahí cagant-ne, no? Cagant-ne. Se lleva la gent de davant. Altres domes sempre ser directe, però clar, amb el tema de gent i som una pirueta directa, el cavall sempre pigueria de cara a la gent, el qual molesta el cavall. El més espectacular i allò que veu tothom quan veu un cavall és el bot, és quan aquests cavalls s'aixequen damunt. Damunt ells mateixos. Damunt ells mateixos. Això és la diferència de la doma menorquina, que en moltes disciplines el bot és una defensa del cavall i una maniobra perillosa. Sí, que no volen mai. I nosaltres, entre nosaltres menorquins, ho hem convertit un poc en bon art i ens diverteix això i a la gent li agrada. Forma un pot d'espectacle. El cavall menorquí té unes virtudes molt bones amb això, que és un cavall molt somiós. I és primerenc, també. És molt rústic, primerenc, i un cavall amb un any de feina el tens bastant aclarit per sortir a les festes. Per sortir a aquestes festes hi ha una reglamentació, no? N'hi ha algunes que són molt tradicionals. Tothom que té un cavall pot sortir a les festes de Ciutadella? No. A les festes poden participar l'amos, missatges i fills de pagesos fins a 16 anys que... És a dir... Estiguin a càrrec del pare. Un cuiner? Per molt cavallista que sigui, no. En principi no pot sortir. No hi pot entrar, sí. I ara ja podríem entrar una mica en polèmica. A Ciutadella només poden sortir homes, no és així? Sí, els protocols estan posats així, que jo no sé a la llarga si això apretarà o no apretarà. I en canvi, si, bueno. A altres bandes de Menorca ja surten dones fent la festa i fent la doma menorquina, no és sí, així? Sí, sí. Només es manté a Ciutadella, això. I les dones que en diuen d'això? Bueno, jo no ho sé. Jo he ratllat amb diverses dones i això, i per una banda sí agradaria, però elles no se veuen dins Sant Joan, o sigui, creuen que la presenta de la festa és per homes i que no volen entrar en aquest tema. Estens-ho dirà. Veurem. El que més m'agrada l'atenció és veure com els avesau. A renou, que aquests animals a renou sigui el seu aliat i no el seu contrari, i a veure dos bots i dues piruetes. Jo ara te mostraré, agafaré una garrafa un poc, un momentet. Obre, roda que acaba. Això, del món al revés, un cavall li fa renou i fuig, i aquest cavall volta li fa renou i bé. Bueno, aquí és el que intentem mostrar-li, que no passa res, que se pot tocar de les mans no res, i que el cavall ha de confiar en el que el mana. Se parla moltes vegades que els cavalls a dins les festes s'estressen, però jo crec que un cavall ben preparat i amb un bon genet li han fet molta feina abans. Bueno, no té per què estressar-se, oi. El cavall es pot emocionar quan surt, però després, si el cavall és fred i ho controla, no hi ha estrès. Al cap i la fi és un binomi que és el que som. Parli que si a un cavall se li fa una feina ben feta, arriba un moment que el cavall disfruta de la festa. O sigui, se creixen. Quan veu la gent ja se creixen i ja volen entrar, sap allò. Quant de cavalls sortiran aquest dia a les festes? Bueno, cavalls, no ho sé exactament, cavallers són 201. Que vol dir que n'hi ha que comparteixen cavall, hi ha cavalls que surten en diferent cavall. Sí, hi ha cavalls que se reparteixen, està un cavall de dos cavallers, pues, potser treuen dos o tres cavalls, se reparteixen en diferents tandes. Moltíssimes gràcies a vosaltres dos i sobretot a aquesta bèstia preciosa que serà protagonista en aquestes festes i que forma part de la tradició d'aquest poble, de la pagesia i, com no, deleita a tots els que m'agraden els animals. Bona festa per Sant Joan. Gràcies. Uaaah! Molt bé. Ja ho diu la dita, les herbes de Sant Joan tenen virtuts tot l'any i a més diuen que són màgiques i que millor
que per xerrar d'herbes màgiques ho facin el meu amic, estimat i admirat, Marc Moll. Hola, Marc, hola, Polina. Com estàs? Ben arribada. Quina alegria. A la Menorca. Tornant-te a veure, molt bé. Sí. Te vull fer una pregunta, digues, Marc. Reina. Quines són les herbes màgiques de Sant Joan? Bueno, aquí podem trobar diverses. Sí. Hi ha l'herba de Sant Joan, una que es diu llengua de passerell. Després tenim l'herba centaure, que és per les febres. La camamilla. Jo l'he vista, la centaure, que és com a roseta. Una com una estrelleta. Sí, l'he vista. Aquesta s'emprava molt per les febres i es agafava a Sant Joan. També se feia un licor en gin. Bé, el gin el tenim per tot. Però bueno, l'herba que t'ho vull mostrar, sobretot, és l'herba de Sant Joan, que hi ha molta tradició de fer un oli, que es diu oli pagès. Val. I què se diu l'herba de Sant Joan? Quin altre nom té? Es diu Ibericum perforatum. A Eivissa li diuen pericó. Pericó? Pericó. Hi ha que diuen Iberic, herba de Sant Joan, Transflorina vera, té diversos noms populars a les Balears, però aquí a Menorca hi ha herba de Sant Joan. I què se fa amb aquesta herba? Què podem fer? Mira, amb aquesta herba han d'agafar les flors i els atarem i els posarem dins oli d'oliva i els girem en el sol i serena 40 dies. Val. Això vol dir en el sol i en el vespre de fora. Vale. Perquè en la calor, diríem, la substància que té la planta i pericilina se desprèn i aquest oli torna de color vermell i s'aplica damunt les ferides, damunt els talls. Que és per cicatritzar. Cicatritzar, també per les lumbàlgies. També el que feia era protegir dels esperits negatius, d'enveges i tot el que pogués ver. I aportar positivitat a la persona. Se solia fer en la tija una creu amb un fil verd i es posava darrere les portes. I en aquesta planta de Sant Joan la poden trobar per aquí? Sí, tenim un foradet per allà que jo la tinc guardada. Escolta, sí, són figuretes perquè tu ara fas ajudant de bruixat avui, eh? O sigui, ja m'agafa l'herba de Sant Joan. Vinga, anem a mi. Molt bé, doncs anem a cercar-la. Que la veus allà groga? És aquesta grogueta d'aquí? Aquesta és l'herba de Sant Joan. Espericó. I ara està en el punt perfecte. Aquesta. Mira-te-la. Aquesta s'agafa normalment aquí, o al vespre de Sant Joan, o a la matinada. Ah, també la matinada. A la matinada. També és màgica. Vale, jo t'explicaré com fer en l'oli. Vinga. Hem d'agafar tot el que són les flors únicament. Les flors, les flors. Les branquetes els de deix. Sí, els deixarem. I els posaràs dins d'aquest recipient de vidre. Només talls la floreta. Les floretes i les poses aquí dins. Bueno, aquesta herba, dèiem que era herba de l'alegria, també, perquè en hivern, en infusió, es dona per la depressió. Sí. Vale, però també passa una cosa, té una substància que fa que sigui fotosensible. Per tant, si la prenem, o si mos posam oli damunt la pell per curar, per cremades o ferides, hem d'anar alerta que no mos toqui el sol, sinó per produir una altra cremada. I te diré una cosa, aquí hi havia un costum de quan la herba de Sant Joan treu fruits, que encara no en té, se solia agafar llavors i deien que si dos amics agafaven llavors a la nit de Sant Joan i els aduen cada junts. Sí, i els aduen a les butxaques o que tenien dins de casa, mai perdien l'amistat. Idò, Escolta, solen de fer tot. Jo crec que això, tu i jo, vamos, vale, ja aquí duit oli verge d'oliva i, bueno, tu me diràs. La nupliquis la meitat. Val. I ho deixarem a sol i serena, com dèiem abans, 40 dies. Ho hem de sacsar, o sigui, remoure. Moure. Perquè si no, les herbes suren i a vegades poden treure floridura, es poden tornar dolentes. Així ho sacsam i ja no tenim problema. Molt bé. Vale, ho fas molt bé, Fanny. Sí, has vist. M'ha llevarat l'ofici, Fas de cuinera, de nutricionista, de bruixeta. Posaré una miqueta d'oli. Sí. Oli verge, oli verge, com és de Mallorca, en teniu de molt bo. De molt bo. I veureu que al cap d'una setmaneta aquest oli comença a canviar de color. Torna vermell. Té una substància que es diu hipericilina, que fa que amb el sol i la calor es torni totalment vermell. Veus? Aquest seria, això ho hem de deixar macerar. Ara, 40 dies. 40 dies, sol i serena. I després ja ho podíem filtrant bé, llevant les herbes de dins, o guardant dins potes petitons, i ho anem aplicant quan tinguem vermeures, dolors de ciàtica, una gota quan tenim otitis. Quan tenim mal d'orella, també. Cremades. I sobretot quan tens depressió i pres herba de Sant Joan, pot anul·lar el medicament de base. Per tant, hem de consultar el metge si poden deixar el medicament de base. Que no hi hagi incompatibilitat. Perquè neutralitza el medicament moltes vegades. Ara hem començat en soli, però després m'has d'explicar qualque cosa de la camomilla. Clar que sí. Ja saps una cosa més. I una bonada. I després ja podem partir nosaltres a cercar la camomilla. Per això, ell està un poc en fora, de més. Sí. No hi ha festa menorquina que no se celebri amb un ginet o una pomada en sa mà.
una beguda d'origen anglès que ha arrelat profundament en aquesta terra. Nosaltres hem quedat amb en Joan Canals, un cocteler que ens mostrarà com en fa ell les seves preparacions. Joan, com anem? Molt bé, tu? Com estem? Molt bé, perfecte. Nosaltres avui anem de gastronomia de Sant Joan, de gastronomia i de qualque ginet, no? Perquè una cosa va amb l'altra, no? Sant Joan sense gin no té sentit. Té sentit. Hem anat a la casa que toca. Sembla que sí. Avui, d'anar a veure. Vinga, doncs. Joan, comencem. Pomada o ginet? Ara que som a Ciutadella i que ve Sant Joan, jo troc que l'ajut seria dir gin en llimonada, que és el que deim aquí a Ciutadella. I la resta de les Balears deim pomada? Deim pomada. I és el mateix? Sí, és el mateix. Al final no deixa de ser gin amb llimonada. A Ciutadella som més pràctics, a lo millor. I de on ve aquest nom, ho saps? Bueno, al final ve de molt antic i realment ve també de Sant Joan. Hi havia una destil·leria molt que encara avui hi és, que et xurié, i duen a la ginebra de moa cap a Ciutadella, i els pagesos el mesclaven amb el que tenien, que en aquest cas eren llimones. I d'aquí surt la mescla aquesta de gin amb llimonada. Però avui dia normalment se fa amb llimonada en refresc, no? Nosaltres aquí ho feim de diverses maneres. Nosaltres sempre ho feim en xurié, i a Ciutadella tothom empra xurié per això. Aquí deim que la mescla és 3x1 o 4x1. Aquí ja entra una mica el gust de cada un tres que allà on vol arribar. Tres parts de refresc per una part de ginebra. I normalment hi posam un trosset de llimona fresca. En aquest cas ja tindríem la clàssica que tothom serveix a casa seva. És a dir, aquesta és la pomada o gin en llimonada més habitual. Després tindríem una de les altres versions que s'empra molt, que seria granitzat. Tot està sempre d'insistiu. Fa calor. Fa calor i volem com més fred, millor. Aquest és desgranitzat, començant amb el perill, perquè fresquet... En veus més. I quan te'n dones compte? Quan te'n dones compte has de menjar formatge, si no estàs fotut. I aquí, directament, el servim de la màquina granitzadora. Aquí ja hi tens el xurigué, també. Aquí està mesclat, xurigué amb llimonada. Nosaltres aquí el que feim sempre és perfumar amb una miqueta d'herba sana. És a dir, en aquest cas substituïu la llimona que ja en té per unes altres més fresques. Ja en tindríem moltes i després està la que feim nosaltres aquí, que el feim amb llimona natural i feim més elaborat, a lo millor. Amb aquesta com és? Aquí el que faríem seria posar llimona amb un gotet baix. És a dir, aquí tenim llimona de tabocines, pell i tot. Tant llimona amb pell, perquè al final els olis de la pell també són molt importants en aquest cas. Tenim nosaltres un xarop de sucre, un almíbar, i aquí ho faríem com si féssim un còctel més clàssic. Sí, com qui fa un mojito, no? Com si féssim un mojito, exactament, a on pressionam aquest suc de la llimona, que tindríem molt de cítric, que amb l'almíbar, diguéssim, ja el compensaríem. Aquí posaríem igualment et xurié, més o menys posam uns 5 centilitros per esgot. En aquest el faríem amb gel pilè. Amb una gel molt coctelera també. I nosaltres, el petit variant que li afegim és a cabaró amb una miqueta de gingerel. I nosaltres, en aquest cas, el decoraríem amb una fuga de llimoner. Aromàtica top i decoracions diferents. I després el que ens podríem anar és a dues versions que no serien de gin amb llimonada, sinó que serien dos clàssics de Menorca. Una seria la pallofa i l'altra seria gin vermell. La pallofa és allò de tota la vida, no? Sí, jo crec que és anar més enrere encara que tot això. Anar enrere i anar-hi amb valents, no? I anar-hi amb valents, sí. El que faríem seria, igualment, fer un gin, una miqueta, el que dius tu, per valents. Per valents. Li afegiríem una pell de llimona, que igualment l'intentem treure una miqueta sòlid perquè mos perfumi un poquet més. I l'acabam amb una miqueta de cipó. Això seria... Aquí hem de ser valents. Aquí hem de ser valents. I després m'has parlat d'un que jo no he sentit de nomenar mai, que és el vermell. Aquí és per semant dels amargs. A Ciutadella es fa molt. A Ciutadella. Sobretot dia 23. M'encanta que me diguis això d'aquí a Ciutadella, perquè... La veritat és que, clar, Ciutadella per ciutadellans no és Menorca, no? Sense entrar en polèmica.
Hi ha moltíssimes variants que són locals. Sí, al final cada poble després té la seua i cada poble es tira una miqueta cap a la seua. Sempre ginen llimonada, pomada, seria seix aquest que mos uneix una miqueta a tots, però les tradicions d'un poble i d'un altre sempre són diferents. Jo toca ferreries, en aquest cas, seria molt lligat a Ciutadella i també pot ser un vermell, també pot ser una pallòfo. Però la banda més d'amor, la veritat és que ho desconec també una miqueta més, perquè per feina hi anem menys. No és que no hi vulgui anar, és que no puc. Quan dius que hi ha Burundi, no? Sí. Jo toca més vegades a Mallorca que a Gran Jaú. Deixarem aquí, deixarem aquí. I aquest vermell com seria? I aquí seria... xurien igual, posam una miqueta de fred, i aquí seria posar un bitter, un bitter tintano, que el que feim és... És a dir, aquí sí que és perquè seguim aquí amargant. Exacte. I aquí m'ho anàvem molt, molt, molt de marc. Jo m'agrada, en aquest cas, perfumar amb una miqueta de pell de taronja, i aquí tindríem probablement els dos menys coneguts per la gent que ve de fora. Joan, gràcies. Classe magistral. A més, crec que queda clar que en cocteleria, en cuina i moltes vegades en sa vida, coses ben fetes, però no excessives, estaré esquinuet estat mai. És vermell. Perfecte. I tu, com a expert, quin és el teu preferit? Jo el meu preferit és que al final li dones toc diferent jo, que és el que tindríem una mica amb llimona natural. És el de la casa. Bones festes. Bones festes i que visca Sant Joan. Visca Sant Joan. La literatura oral popular està plena de referències a criatures màgiques que apareixen justament la nit de Sant Joan. Avui he quedat amb en Jaume perquè mos conti i mos expliqui una d'aquestes llegendes. Com anem, Jaume? Com estàs? Oh, és que hem quedat en un puesto tan verd. Mira. Anem un passeig de jota. A veure, vinga, som-hi. A Sant Joan, tu? Som més aviat Sant Antonier. A veure. Sí, sí. Bueno, una cosa per si ven, una altra per s'estiu. I s'altra en s'estiu, efectivament. Maldament no siguis un fan de la nit de Sant Joan, jo sí que sé que té molt de coneixement, per lo menos, a nivell de la història, de la literatura, de les rondalles, que és molt important aquesta nit de Sant Joan. I tant, i tant. En Alcover, un recull que té, que se titula Encantaments, tresors, gegants, negrets i por, que és una sèrie de relats llegendaris, supersticiosos, etcètera, etcètera, té un relat que ell el titula La flor de falguera i els dimonis boiets. Parla directament de la nit de Sant Joan en relació amb una de les plantes que diria que pràcticament a tots els països catalans s'associen en aquesta nit, que és la falguera. Que, de fet, tenim un aquí, que en duita, per tothom sap el que és una falguera, segurament, no? Vull dir, jo tenc una, no té tantes fulles, però en tenc una. I què conta d'aquesta falguera? Sí, i aleshores, aquest relat d'en Alcover, que li van contar tres persones de Son Cervera, perquè està localitzat a Son Cervera, explica que no hi ha hagut ningú que hagi vist mai florir les falgueres, perquè les falgueres floreixen i granen només la nit de Sant Joan. Explica que hi havia la creença que si un fadrí anava a un lloc que hi hagués falgueres en punt de mitjanit i aconseguia agafar algunes de les llavors que caien de les falgueres i les aconseguia introduir dins un canonet de plata. Imagina't tot el que havia de fer, oi? Aquelles llavors se convertien automàticament en dimonis boets. Com a Déus, ara! Efectivament. Però les falgueres tenen el do de produir una son irreprimible en els padrins que s'hi acostaven per poder aconseguir... I en arribar a les 12 ja dormien. I aleshores arribaven, però quan era el moment que les falgueres florien i granaven, els padrins estaven dormits. Fins que n'hi va haver un, que en Alcover els informants li diuen que era el senyor de la gruta, que és una possessió de Manacor, que és entre de vora Son Cervera, si no vaig errat, que va aconseguir no adormir-se i va aconseguir capturar dos dimonis boets a dins un canonet de plata. Quina característica tenen els dimonis boets? Primer, que són diminuts, evidentment. Sí. Segon, que són extraordinàriament feiners. Com extraordinàriament feiners. Ara, hauré de quedar... Ah, no, jo no puc. Veus?
Han de ser fadrins, no? Sí, diu que han de ser fadrins. Diu que han de ser fadrins. Ja, mira, un quart camí. Però bé, també diu que el senyor de la gruta era casat i que va aconseguir el Dimonier Boyage. Per tant, si ho vols provar, per aventura. I què feien aquests dimonies? Clar, i els Dimonier Boyage tenen la particularitat que són extraordinàriament feiners i demanen feina. Donau-mos feina, donau-mos feina, que si no, toman ses cases. I el senyor de la gruta, apurat, els va dir, bé, idò, molt de dur la font dels molins a la gruta, perquè la gruta era una possessió que no tenien font. Per tant, havien d'anar a cercar l'aigua a fora de la possessió. I els dimonis boiets, aquests dos dimonis boiets, se'n varen anar a la font dels molins i varen començar, varen descavar la font, varen fer una canaleta i li varen dur la font a la possessió. Això amb un tres i no res. Que t'aparés, no? I després, donau-mos feina, o si no, tomant ses cases. I apurat, el senyor li va dir, bé, idò, heu de fer una mina a la cisterna que heu fet perquè l'aigua estigui fresca. I els dimonis boiets, amb un tros i no res, varen tenir una mina feta. I aleshores diu, el relat d'en Alcover, que el senyor de la gruta i la senyora, quan varen veure allò, varen tocar el dos i varen marxar d'allà, no? Però els dimonis necessitaven feina i varen anar a unes cases de veïnat a demanar més feina. I en aquestes cases de veïnat els varen fer voltar una finca de paret i de vegades encara se diu que hi ha parets seques, algunes determinades possessions de Mallorca, que són obra d'aquests dimonis boiets. I en el final, clar, per desfer-se de la presència clar, inquietant dels dimonis boiets, la madona els diu, ja vos donaré una feina. I els dona un vell de llana negra i diu, heu d'anar en el torrent a rentar aquest vell de llana fins que la faceu tornar blanca. Que és impossible, naturalment. I aleshores aquesta va ser l'estratègia que va trobar la madona d'aquestes cases per desfer-se dels dimonis. O sigui que Seinam encara estaran rentant la llana. En teoria encara són allà fregant la llana. És curiós, eh? Sí, sí, sí. I hi ha altres relats a la plat d'en Alcover que parlen de dimonis boiets. Però relacionats amb la nit de Sant Joan és aquest. Jo, per si un cas, m'enduré la falguera, eh? Per si enguany tropa qualque fadrí que me trobi el dimoniot, i que me'l dugui a casa meva. Però si els trobes, després els beneficis han d'anar a mitges, eh? Vinga. Dic que me'n dones un, jo li faré fer unes feines i tu te'n quedes una altra. No passis pena, la cuidarem. Fantàstic. Moltes gràcies, ha estat un plaer. Igualment. Menjant mai pilotes de Sant Joan. Aquest plat que se sol fer pilotetes, cuites, dins d'una salsa de meles o avellanes per aquests dies i que moltes vegades s'acompanya a damunt un pa. I d'avui m'he inspirat amb aquest plat tan tradicional d'aquestes festes per fer-ne la nostra versió actualitzada. Farem com una rahola amb una salsa d'avellanes i molt de producte d'aquí, de Menorca, perquè avui som en aquesta illa que ens agrada tant cuinar-hi. Començarem torrant una miqueta de carabassó. També agafaré aquestes cebetes tendres, espectaculars, que ens donaran frescor, i engaf la part més blanca i anirà la torradora, també. Una mica de sal i un punt de prebabó. El plat originari, qui m'ha donat la idea de fer aquest plat, és un plat molt antic, que és un plat que fins i tot els estudiosos situen abans del descobriment d'Amèrica. Nosaltres avui farem com a la nostra rola, la nostra hamburguesa, digueu-li allò que vulgueu, i hem triat aquesta passada de pa menorquí que li diuen panet de sobrassada. És un pa dolçenc que té molta molla i que mos anirà perfecte per emmagatzemar la nostra hamburguesa. El torrarem una mica, li donarem una mica de calentor. Ja tenc la verdureta torrada i aquest pa que se va torrant. Anem un parell més de minuts i mentrestant anirem a preparar la can. Aquí tenim can de vedella, que li posarem un puntet de sal, una mica de brevabó, i hi posaré un blanc d'ou. Allò que faré serà posar aquest vermell d'ou dins una mica d'aigua i el blanc directament a la can. Mesclam una mica aquest blanc en la can de vedella. Vius que es ponen no se mos ha de cremar, eh? Quin puntet cruixent que m'ho ha agafat tot d'una. Com veus, mos queda
una pasteta molt tova, que és això que cercam. No volem una hamburguesa de carn tancada, sinó que volem una carn flonja, perquè tot allò que hi posarem té castanya. Hi posam carn i xua, que mos doni aquest punt salat, madurat, i aquí tenim espanet, feixuc, però tou. Mireu quina textureta, eh? Avui no he volgut ni posar-hi ni herbes ni espicis, perquè crec que amb aquesta carn eixua i amb aquest formatge semicurat que tenc aquí, que s'afondrà quan el facem, i serà una autèntica passada. Aquí tenim les nostres rodes i posarem només una gota d'oli, una, només per untar una mica. I ara ja hi anem a fer les nostres hamburgueses, rodes, tribut a les pilotes de Sant Joan, digueu-li allò que vulgueu, però cuineu-ne. Una passada. Com va caramelitzant aquesta carn i a la vegada fonguent el formatge. Aquí el detenim, i una de voltada, i l'altra de voltada. Troc que cruetes tenen un punt espectacular, però també aquestes que tenen el greix de la carn eixua, el greix de formatge, si mos agraden una mica més fetes, no passa res. I com veus, una cosa per mi superimportant, fixeu-vos-hi, toves. Untura dins la boca. No m'agrada menjar aquestes hamburgueses que parell que roben un potó de cabra. Han de ser untoses. Per meu gust, això ja està, perquè no m'agraden molt fetes. Mireu quina textureta, més sucosa, cruixentetes per de fora perquè la pell està calenta, però toves per de dins. I ara anem a fer allò que hem vengut a fer, l'homenatge a la salsa d'avellanes. Aquí tenim unes avellanetes que han remput i que deixarem torrar un minut. I per altra banda, aquells dos vermells d'ous amb una mica d'aigua, hi posarem un puntet de sal i que anirem a afegir a aquestes avellanes torrades, però ja ho farem en la pella gairebé torrada. I aquí tenc un altre ingredient fonamental, imprescindible de la gastronomia de Menorca. La mantega cuita, un puntet de sal, un punt de prebabó, i és aquí ara hi afegirem aquesta aigua en els vermells d'ou. Tenim aquest vermell d'ou que juntament amb la mantega i la miqueta de fècula o la miqueta de farinoses que mos amollin aquestes avellanes molligaran una salseta lleugera. Molt lleugera, però amb tocs cruixents i matisos cremosos, que és allò que volem per la nostra salsa. Mirau, mirau quina passada, com mos ha agafat una textura cremosa, i encara ho deixarem refredar una mica perquè agafi una miqueta més de cos. Ja la tenim, salsa d'avellanes i mantega de vaca cuita. Mirau quina salseta, aquesta salsa se fa estimar. I com que tenc aquest foratet aquí, jo l'he d'omplir de qualque cosa, mirau. I un cop posat aquesta salseta, hi posarem una mica de carabassó. Seguirem amb una hamburguesa, amb tota la seva carn eixua i el seu formatge fus. Posam aquesta cebeta tendra torradeta, que mos donarà un to dolçó. I ara, una mica d'aquest formatge vell, de la terra, aquest formatge curat, una miqueta, no massa, de salsa d'avellanes. A més, me fa ganes acabar amb una mica de frescor. Aquestes coetes de ceba tendra que han engordat quan t'han torrat l'altre. I aquí ho tenim, aquesta rahola d'inspiració festiva i menorquina. Com sempre, va per voltre. La llegenda explica que a Menorca existeix la ciutat de Parella, una ciutat encantada enmig de la mar, i que si a mitjanit se troben a la platja set joans i set joanes, la ciutat es desencantarà i ressorgirà de sota l'aigua. A Eivissa, davall el pont vell del riu de Santa Eulàlia, diuen que hi creix una herba molt petita, que si es cull de nit de Sant Joan i es fica dins una botella negra, n'apareix el familià, un nenet amb una força i uns poders descomunals. Aquesta nit també surt la moreta i dispara fletxes a la gent per enamorar-los. També es passeja la dama Fortuna, cavalcant damunt una roda o un carro alat. Qui la vegi tindrà sort assegurada per tot el que li resti de vida. Per tota Europa hi ha la creença que aquesta és la nit dels bruixots, els dracs i els esperits malèfics que es reuneixen i tramen conxorxes. El dolç té un pes molt important dins la gastronomia de Menorca, més encara en festes com Sant Joan. Nosaltres hem quedat en Andreu, un pastisser que ja passa amb mans que fa feina per tenir-ho tot preparat per aquestes dates tan assenyalades. Andreu, que? Molt bé.
aquests dies previs a Sant Joan són dies de tasca, no? Molta tasca, molta feina i, bueno, molta il·lusió també. Veig que aquí tens preparat un dels clàssics, no? Sí, sí, la veritat és que a la gent li agrada molt per berenar, inclús per fer la bereneta. És bueno. A dir, encimada de Sant Joan o coca de Sant Joan? No, t'ho li deia més encimada estofada, encimada de Sant Joan, sí. I com la feis, nen? Què tenim sí, aquí? Bueno, tenim una massa enriquida, molta substància grassa, eh? Molt aromàtica, tenim sí. Aquesta mantega molt tovada. Això sí. És un ingredient importantíssim per la rebosteria de Menorca, essencial, no? Essencial. És una mantega cuita. Uh-huh. Ja la compreu així, no? La compram del nostre granger i... Bueno, nosaltres principalment elaboram aquestes petites colles i després tracta de donar-li una forma allargada. S'apareix l'encimada més habitual, no? Sí, podríem estar xerrant d'una encimada mallorquina, allà duríem sou i aquí duim aquesta mantega. L'enrotllem aquí i donem un parell de voltes i això és important que m'agarro aquí baix i quan la pas aquí l'introduix que es diu per damunt i l'aixec un poc. Que quedi per damunt? Sí. No la fuau? No. No s'hi escampa un greix? Aquesta no li, ja l'introduïm dins la massa. I realment recorda un poc, més també, podríem dir que és una barreja entre encimada i una cocabamba, no? Sí. De fet, en resta dels pobles de Menorca li diuen cocabamba, que és l'única diferència que te podria dir que sé és que li afegeixen patata bullida. És una de les elaboracions dolces de les festes de Sant Joan. Sí. Però n'hi ha més, no? N'hi ha unes quantes més. Aquí tenim el que vindria a la mateixa massa. Aquí tenim només sucre i blanc d'ou. Sí, correcte. En cru? En cru. Quines proporcions, més o manco? 400 de sucre per 30 de blanc. 30 grams? 30 grams de blanc. És a dir, sucre. Sucre. Absorbeix molt humitat i queda completament amassat. I veus que queda una massa molt quebrant. Que és rom, vull dir... Sí. Podria ser com una glaça de sucre. Sí, ja. Sí. Mira, ara si vols te mostraré... El que vindria a ser un macarró francès. Sí? Però sense la farina d'almendra, podríem dir. Tenim esmotlo. Això és un tema interessant perquè aquest té només 5 voltes, 5 puntes, i es pastís 76. Sí? Mira, curiós. Fades. I res, anar trucalant i ja mos surt aquí. I aquí tindríem aquesta base d'aquesta glaça de sucre. La deixem aixugar, que sequi. Durant quin temps, més o menys? 12 hores. Temperatura ambient i de fora? Temperatura ambient. I una vegada passades aquestes 12 hores? Es d'enfornam i veurem com es cos del macarró. Agafa volum a través de l'aire d'esport, la calor, sobretot la calor, i agafa l'eleva. I m'has dit que amb aquesta altra pasta fas més coses. Sí, l'amassam un poquet, perquè és important que per fer el confit estigui més humida tot. I el procés, quina és la sort de fer el confit? Perquè el confit sí que és popular. El confit és popular, de fet es diu un confit de caixer. Aquí tindríem el que és com un poc la base del confit i ara ja només hi queda tal. Té la forma peculiar de tenir aquest tall així ovalat que te fa recordar un poc el paviol del pavioler. Aquí ho lligàvem tot. Ho lligàvem tot. Tot ens a festa. I agafàvem un guinevet petit i anàvem tant. Teant, i tots a mà, i tots diferents, i tots sí, iguals, no? Sí, és una feina artesana. La diferència del macarró i el copit de caixer és que el copit de caixer no va en esport. I després, una vegada que hem fet tots aquests, encara n'hi ha una altra, no? Encara tenim una altra elaboració que forma part de la festa dolça. Fins i tot m'atreviria a dir que és una de les més antigues, perquè a Ciutadella li deien menta. Menta. Però a Mo li diuen papalmens, a la part de Mo. Oh, aquí dic que tenim influència anglesa. Anglesa totalment. Que evidentment sí que té molt que veure en la gastronomia anglesa també, que són molt fans de la menta. I aquí què hi tens per fer aquestes mentes? Aquí tenim encara, diríem que una mescla més senzilla que el que ens xerra tantes. Tenim aigua i sucre llustre. Sucre en pols també, sí. I aigua, i posau, colorant. Colorant verd i essència de menta. I com el de feix, aquestes mentes? Bueno, ara podríem... Una cuera... Just deixar caure i seguir. Deixant caure... Una cueradeta, i així... Cuaradeta. Cuaradeta fins a acabar... I aquest procés, una vegada que vas portant aquí la curada, ha d'aixugar... Sí, la peça de secar i ha de quedar ben dura. M'agrada molt que m'amostis totes aquestes coses, però no he pogut tastar res, perquè l'encimada ha de tovar, els macarrons han de tovar i coure, les mentes i els confits, secar. Supos que tenen qualque cosa, cabeteta. Per favor, anem a la botiga i preguntes de totes aquestes petites cosetes. Quina pujada! No m'he de gustar, no? Fa goig. Mira, això són els macarrons, no? Això són ells, sí. Una vegada que han cuit,
queda rostida per damunt i fins i tot pareix que tenen un farciment. Però és, a simple vista podria semblar, sí, però és tot la mateixa peça. És tot la mateixa sucre. Poden triar sucre, sucre o més sucre. O més sucre. I veig que teniu diferents presentacions. Sí. Teniu amb bossetes, i aquí ho teniu a granel. Sí, podem a granel. I després de granel partim de fer les conegudes aludes. Les famoses aludes, aquestes cones que la gent té a casa seva. I és com un obsequi, no? Un obsequi. Els convidats, els infants... I com la muntaries? Sí, mira, la creu de Sant Joan... Que no falti. Que no falti. Li introduïm els confits. Aquí tenim confit de diferents colors. Sí. I per acabar li posaríem aquest macarró. Aquest macarró a damunt. Dalt de tot. I això és un regal de cortesia i perquè la gent quedi content i torni a les festes. Correcte. No és així? Així és, Miquel. I doncs, com que jo faig comptes tornar a les festes, i per golos, ja vaig jo, me'n vaig fins un altre i visca Sant Joan. Molt bé, merci. Marc, anem a cercar camamilla o la teniu vosaltres? Perquè, clar, a Mallorca anem a cercar la muntanya i tu estàs duent. Bueno, tu saps que a Menorca no tenim gaire muntanya. A de vora la mà? No tenim gaire muntanyes. No, tens raó. Aquí creix més de vora la mà. Aquí estem amb un escuar, de vora amb penya-segats. Preciós, tu la veus aquí, les camamilleres? Sí, ja els veig. Enguany ha plogut menys i estan menys florides, però... Que és una planta que també treu la seva flor per Sant Joan. Sí, és una flor santjoanera. Aquí, nosaltres, abans de Sant Joan, de les festes, a Ciutadella, primer anem a cuir la camamilla el dia d'esbè. Ah, el dia d'esbè, la vau cercar. El dia d'esbè anem a cercar la camamilla. Mira, aquí en tenim una, de camamillera. Que preciosa. Fixa't, que guapa. Sí. Aquesta és més vea, perquè s'ha desenvolupat joves, com aquests floreixen més. Bueno, tu sabies que es diu Santalina magònica. No, jo me pensava que era matricària camomilla. No, aquella té pètals i és blanca com una margarita. Vale. Això és manzanilla amarga en castellà. Val. I a Menorca i a Mallorca li diuen camamilla. Camamilla de la muntanya, a Mallorca i aquí camamilla. De fet, és un endemisme. Només creix a les dues illes. Val. O sigui, magònica ve de Mahón. Perquè antigament, quan feien el servei militar, quan feien la instrucció, joves cuien camamilles més de juny, la cuien les bolles en aquest punt que estan obertes, com veus aquí, i el que feien era, amb unes tisores, la taven, la posaven dins els barracons, la secaven i després la separaven de la bolla i les portaven a la península. I a Sant Península, els herbularis venien a aquesta camamilla, com a manzanilla de Mahón, de la Mola, i era molt famosa. Mira, anàrem a uns exemplars més joves. També t'he de dir una cosa, la camamilla està protegida, no podem agafar en ús industrial sense permís. Aquí avui només agafarem un poquet d'ús per ús per nosaltres, per fer un te avui fosquet i dormir bé, d'acord? Perfecte. Vale, sí, mira, que després de sopar tingueu una bona digestió. O sigui que no es pot cuir així per comercialitzar sense permís. Mira, que són exemplars joves, a cap punt series bo, perquè a vegades, si l'agafes molt oberta, ja no té les mateixes propietats. I per què l'emplearem? L'emplearem per tonificar la pell. El que fa és relaxar tota la pell quan està tensa, després de l'estrès. Això mos convé a tots, escoltau. I també és un regenerant. O sigui, la camamilla té uns principis actius antiinflamatoris i regenerants. Jo li dic com or vegetal en això. Perquè aquesta planta... Or vegetal, perquè té moltes propietats. I és una planta que, en definitiva, encara no s'hi queda molt per descobrir. La tenim així, els burquenyes no molt a baix, està una distància així. Aquesta és més curteta, la floració. Però, bueno, el que dona amargura, sobretot, seria els burcany. És això? Clar, sobretot, encara que s'amarga igualment, el que faran serà fer petits feixets d'així, un poc més gruixadets. Quan està seca, separam després la bolla del burcany. El burcany encara és més amarg. I el que jo recomano és agafar unes quantes flors de cada camamillera i no deixar-la buida perquè així fa llavors perquè se pugui reproduir. Com vols cuir un poquet o no? Vinga, vinga, què he de fer? Bueno, mira, ja t'ho aguantaré. Tu t'has de tas baix. A baix. Així, baixos, molt bé. Aquí. Molt bé, Fanny. Seràs una experta camamillera. Vinga, un poquet més. Tu m'estimes molt, i això se nota. Un poquet més, vinga, guapa. Aquí. Molt bé, veus? Perfecte. Tindràs un feixet cap a Mallorca. Quina monada. Farem aquesta aigua que t'he dit, perquè de propietats en tenim moltes. Sí, moltíssimes. Si tu vols fer un oli per mal d'esquena, tu podies agafar aquestes bolles, posar-les amb oli d'oliva, ho maceres a ombra 28 dies, no en posis molta, que farà molt dolor, fa molt dolor, i quan tinguis mal d'esquena, te dones un bon massatge. Un bon massatge amb aquest oli. Perfecte. Bueno, i d'aguantar-me això, que vaig a treure l'aigua, i ara farem l'aigua d'or aquesta. Allà, oi? Thank you.
Bueno, Fanny, veus aquest color que té aquesta aigua tan guapo? Aquí hi ha... Això que remei és molt senzill. És d'agafar un bòtil transparent i millor que tingui coll estret. I el que posam és aigua i posam aigua bolles, normal. Aigua de qualitat bona i unes bolles de camamil·la, que són fresques. I els deixam, diríem, de les 9 del matí... Però això ja ho ha aixecat, o sigui, això... No, que... està fresc, així. Això, mira, tal qual. Mira, tu me n'abulleta i la terem i la posarem això, dins. Això, és el que hem de fer. Vinga, tu posa-la més cap aquí. Sí. La ficam dins, perfecte. No? Que se posaríem fresques així i el que farem serà com una destil·lació casolana. Seria una destil·lació solar. Això també ho feia molt a Eivissa Formentera per fer remeis. Què passarà? Quan se calenta amb el sol, se començarà a evaporar i tornarà, i les gotes tornaran a baixar. Se condensen i baixen. I fa com una destil·lació. Ja no seria només com una infusió, seria una infusió amb olis. Vale. Aquí ja destil·larien també sol essencial. Sí, diria, seria una cosa més bàsica, seria com un hidrolat casolà. Hidrolat saps de roses, sí, que hi ha les farmàcies. Sí. Per tant, després, quan s'acaba el sol, ho retiram i ho podem emprar un parell de dies. O sigui, podem fer com a tònics facials, per problemes oculars... Aquesta aigua també es podríem aplicar, per exemple, quan tenim inflamació de les conjuntives, una conjuntivitis, exacte, no? Exacte, els sols, exacte. També la podries emprar per netejar, per fer, diríem, passar l'aigua als cabells, perquè tornin rossos. Ah, val, per aclarir els cabells. Sí, perquè tornin rossos. Això hi ha molta gent que ho fa. Exacte. I, a més, aquesta aigua, si la prenguéssim en gotes, no directament així, també seria un gran digestiu. Val. Però no així concentrat, perquè és molt amarg. No podria ser com la clàssica infusió. Exacte. Això hauríem de fer només en gotetes. Si després d'aquesta aigua hi poséssim una mica de vodka, no molt, diríem una part de vodka, faríem una tintura alcohòlica que amb unes gotes dins un got d'aigua la podíem prendre durant, durant l'any o quan estiguessin nerviosos o tinguessin inclús paràsits. M'ho relajaries. Paràsits intestinals també, també va molt bé. Per tant, aquestes virtuts són molt bones. Podríem fer licors, infusions, coliris, cataplasmes, olis per mal d'esquena... Podríem fer moltíssimes coses. Tenim una joia aquí, no? Està claríssim. Ei, dos set joies els hem de conservar. Han de conservar. Moltíssimes de gràcies, Marc. Escolta, te'n poso a Mallorca, no? Sí, per favor, si m'ho regales, m'ho no duc. No sé si et deixaran passar, però m'ho proveu. Ja ho veurem, ho provaré. Gràcies. Vinga. Va, ja menges? Bé. Estàs aquí que no fas res, i després menjaré les esperes. Té grans esperes de Sant Joan. M'encanten. A mi la fruita d'estiu, la veritat és que... La meva preferida, també. Però a mi les que més m'agraden són aquestes. Jo també. I a més, les que duren tan poc, que me fa com a pena. Realment és una fruita que dona poc. Els arbres són poc rendibles, per tant, és una raça que s'ha anat perdent, són petitones, tenen poca popa, però a mi aquesta textura forta que tenen, que fins i tot si menges molt aviat t'arribes a anar a la boca. I per tant, jo crec que són ideals per conservar. Què fas ara? Ara en faré el vi. Jo crec que han d'estar en aquest punt, és a dir, han de tenir una certa textura, però encara han de ser fortetes. Jo te diré quin és el punt. El punt gínjol. És punt gínjol, sí, que ha de saber, no? Aquest colet, no... farem una recepta que moltes vegades se converteix en una elaboració, en unes postres, unes peres amb vi. Sí. Però nosaltres, allò que farem serà fer-ne una conserva, una mica de brandi. Molt bé. Aquest brandi ens donarà una mica d'aroma, que ens reforçarà un element principal, que és el vi. Ara, posaríem... les tapes de vi, pràcticament, no? Més o menys la meitat de vi que d'aigua. Realment, el que volem és que el vi confiti la pera. I ara hauríem de posar sucre. T'agraden les conserves molt dolces o poc dolces? Poc. Poc dolces. Jo sí. Amb això te don la raó. De fet, aquí en farem una de cada, una de poc i una de molt dolça. Jo crec que en sovi, el vi negre sí que li va bé una mica de sucre moreno, perquè matisa una mica els tanins, fa que sigui més amable el paladar, que no sigui tan respost, però no n'abusaries, és a dir, no feim un almíbar ni molt manco. Gairebé l'únic que ens faltaria seria aromatitzar. Aquí posaríem dues pessetes d'anís estrellat, dos o tres claus d'olor, que jo crec que en sovi van perfecte i per mi s'espici dels postres per excel·lència. La canyella. I tan senzill com això. És a dir, l'únic que hauríem de fer és deixar que arrenqui el bull i aturar. I després cap a dins es pot. L'herda que crema, eh? Sí. Perquè se trata d'empoteró ben calent. I així realment feim una conserva justeta, perquè no l'hem fet bullir molt de temps. Les peres encara tenen el cor cru, encara tenen ànima, per tant, no és una conserva que puguem dir que durarà dos anys.
Per tant, el que podríem fer és tapar-la molt bé. Sí. I ara la podríem coure el bany maria mitja horeta més, així tindríem unes peres. Que se poden guardar... 3-4 anys, com sense problema, perquè s'aparta el col, el punt àcid i el sucre, ens ho conservaríem perfectament durant molt de temps. Si els volen menjar més cruetes o no, o ens volen botar aquest pas, de deixar refredar i després els guardant dins la cigalera i ens poden durar dins la cigalera un parell de mesos. Anem a fer un clàssic, unes confitades. Ah, molt bé. Una almívara. Aquestes sí que han de ser dolces. Igual que no pot menjar sucre, en podríem fer unes amb estèvia. Però nosaltres farem un almívar molt senzill, parts iguales, d'aigua i sucre. Ara està exactament parts iguales. I si no ho creus, pesa-ho. Treu el sucre i ho penses. Ho podem anar posant dins el pot. Vinga. I els mesclarem amb pell de taronja, que és super aromàtica. Sí. M'agrada més posar-lo en les peres que no dins l'almívar. Perquè l'almívar bull molt de temps i li lleva, i aquí prefereix que s'infusioni i ja tancam. I tot l'aroma de la taronja mos quedarà dins el pot. Sí. I a la vegada també mora duix. Vinga, també en mig. Sí, anem posant. Tenim la taronja, a més, herbes del nostre entorn, que ara estan molt bé, i gairebé tenim l'almívar a punt de bullir. I aquí tinc una copa d'anís sec. I de vinga, salut. No, és per aquí, oh? Perquè li doni també un poquet. Sí, en aquest cas, sí, li podem posar sencera, i de fet, en aquesta temperatura que tenim l'almívar, s'evaporarà gairebé tot d'una. I així, evapora-se l'alcohol igualment, i te queda molt, molt més aromàtic. Soloreta, com bé, oh? I ara sí que és important, fora cremar-se, però molt en calent. Si ho fas tu, segur. Sí, has vist. I en calent, tapam, ben tapat, i li donam un pot de volta. D'aquesta manera, el canvi de temperatura, ho deixant refredar una mica, sí, farà una mica de bull. Em vols una d'aquestes? Sí. No, que va, que me rompis el dent, no? Això són esperons fora madurar. A mi m'encanten. Però no, no les he tastades mai? S'apareixen molt més unes tàperes envinagrades. Oh, me fascinen. O unes olives. Això és per menjar amb un plat salat, amb un pa amb oli, amb unes sopes... Dius, sí, ara, sí, jo són... m'apuntaré aquesta recepta segur, perquè... Són espectaculars. A més, són molt fàcils. Es podem anar omplint el pot. Així, tal qual. Sí, l'únic que és important és que sonin així, que han de ser verdes porrassa, verd. A més, si sonen bé. I realment, allò que farem serà un envinagrat. I hi posarem dos proves coents, sal. La sal que hi posarem, més o manco, haurien de ser entre 90 i 110 grams de sal per litre. Ah, me poden me contar això? Mira, jo ho pes. Aquí ara està... Jo bé. I no vengo, oh? No, realment, però sí que s'ha de tenir en compte, sí, no? Sí, perquè realment aquí el que volem és que sigui gustoses i siguin aquest tipus de menjar que acompanyes una sopa, que acompanyes un plat i te fan salivar i t'estimulen. Un poquet de pelura de llimona. I un pot de romaní. Romaní, també hi podríem posar un all. Ah, sí. És a dir, mos hem d'oblidar que és una fruita i hem de pensar en elles com un envinagrat. Exacte, perquè el gust m'imagino que és molt més neutre, no? Vull dir, se pot jugar més. Sí, realment té una textura molt interessant. Això sí, en aquest cas hem d'esperar 2-3 mesos com a mínim que estiguin envinagrades. Mentre esperam aquestes, me menjaré aquelles. És una manera. Allò que podríem fer és primer posar-hi més o manco una tercera part d'un vinagre i la resta d'aigua. Una miqueta d'oli, perquè mos faci una pel·lícula a dalt, és a dir, l'oli ja saps que per densitat mos pujarà damunt, evitarà que mos agafi floridura. Ah, és a dir, aquí sellam l'aire i no mos pot entrar i fa aquesta pel·lícula que ho va protegint i fa que no agafi mai floridura. Mira, on creen, com són les coses. Mirau, tres idees per menjar peres gairebé tot l'any, no? Tot l'any, fins que n'hi hagi. Sabeu com celebren la festa a Sant Joan o a Felanitx? Al poble del Pla de Mallorca pugen a Consolació a veure la sortida del sol mentre repiquen les campanes perquè, segons la tradició, el sol quan surt balla. Això sí, per veure'l l'han de mirar per dins un sedàs. A Felanitx s'interpreta la dansa de Sant Joan Pelós, que representa la figura de Sant Joan Baptista. A Sant Llorenç, el qui balla és Sant Joan Pelut i va acompanyat de dimonis i sonadors. A Manacor, a la finca de Sort del Correu, a Tren d'Auba, es repeteix una tradició centenària. Tenen un vimer que creuen que té poder de curació de trencat, ja que la seva saba màgica cura l'hèrnia dels infants que hi acudeixen a fer el ritual.
estiu ja és aquí. I el rebost mos ho mostra. Obercots i cireres. Bona pitança, com diu la cançó. I avui mos serviran per donar un toc a una recepta clàssica, una recepta molt popular a Eivissa, que són els macarrons de Sant Joan. Per qui no els coneixeu, és una recepta de pasta dolça, que pot sorprendre. Recorda un poc a l'arròs en llet, i a nosaltres el mos va ensenyar a fer na cefa, una vegada allà a Sant Joan, a Eivissa. Nosaltres en farem la nostra versió. Començarem amb dues pells de llimona, llimó de Eivissa, i allò que farem és posar-los dins la pella, o dins aquesta olleta, amb un ratxet d'oli, poc, perquè fregesqui una mica. Nosaltres avui hem comprat una pasta seca, una pasta de sèmola aquí. Tradicionalment, aquest macarró de Sant Joan se cova molt. Se fa una pasta molt cuita que reabsorbeix tot el líquid. Nosaltres avui en farem una versió amb una pasta més al dente, no tan cuita. Una miconeta de safrà, dues voltetes, i aquí tenim els 100 grans de pasta rissada, podrien ser borbades, allò que mos agradi, que els hi posarem. I ara tindríem dues opcions, bullir-ho una mica amb aigua o anar-hi directament en la llet. A mi m'agrada més cobrir-ho amb més o manco de 150 ml de llet. Una vegada que hem incorporat aquesta llet, hi posam un canonet de canyella i a mi m'agrada el clau d'olor, dos claus. I ara se trata d'arrencar el disc bull i fer-ho bullir més manco 10-12 minuts abans de posar-hi el sucre. Aquests macarrons ja fa 10-12 minuts que bullen i arriba el moment de posar-hi el sucre. Nosaltres hi posarem aquí més o manco 200 grams de sucre, li donarem 2-3 minuts més que el sucre s'afongui i que comenci a confitar tot i ja ho tindrem. Ja dic, nosaltres ho farem bastant al dente. Els tradicionals haurien de coure com a mínim 10 minuts més. Aquí tenim els nostres macarrons de Sant Joan en cocció al dente, podríem dir. Poques coses allà com la joventut i la fruita del temps, diuen. Aquests obercots estan ara una passada. A més, avui els aflamatjarem amb una mica de brandi i tan senzill com una gotota d'oli perquè la pell estigui ben calenta i mos transmeti molta temperatura de cop. I tot d'una que veurem que aquest oli vol fumar, és el moment de tirar-hi els nostres obercots. Obercots de la nostra terra, un tàcid, encara una mica verdosos, perfectes per combinar amb aquest macarró de Sant Joan, que són dolçancs. I això ha de ser un dit i fet, perquè no volen coure els obercots, ni molt manco. Volem que tinguin un punt diferent, una textura, m'encanten les temperatures, i més amb aquestes fruites que són goloses, que tenen matisos, que són dolces però que també són àcides, que tenen la pell una mica basta i la popa molt gustosa, i per tant encara hi afegiré més cosetes, cervesana. Mirau com tot d'una agafen coloret, com qui salteja una verdura. I ara encara li volen donar més força. Un punt de brandi. I foc a cantiar. I ja ho tenim, els obercoquets, que s'han confitat, per dir-ho d'alguna manera, dins del seu propi suc. De moment mos queda aquestes cirerongues, que són tan espectaculars que no els hi vull fer res. Els nostres macarrons ja han refredat, però han mantingut textura. La seva salseta, la part més dolça, més golosa. Anem a matisar la tradició. La tradició és molt difícil de millorar. Nosaltres només hi volem posar petits matisos. Aquest toc tep i cítric, que és l'obercoc. Aquestes cireretes ben dolces, ben àcides i una miqueta més de frescor. I així acabam el nostre programa d'avui. Un programa dedicat a la gastronomia d'aquestes dates. Dates ben senyalades i ben festives per al nostre calendari. Un macarró de Sant Joan amb fruita de temporada. Com sempre, va per voltes. Bon profit i salut.